Ja està. Bé, bon dia a tots, Felipeta Carrutxa, la nostra entitat. Ens trobem aquí perquè bueno, començarem aquest cicle, un cicle de l'entitat que es titula Compartir coneixement. No? Va sortir ja fa un temps que fem aquest cicle, no? Perquè doncs, volem compartir el coneixement fruit de recerques i estudis, etc. I avui l'hem volgut dedicar a les dones a la guerra. Per quin motiu? Doncs, bueno, principalment sabeu que estem commemorant els 80 anys de la Guerra Civil, també perquè ens trobem en el marc de les activitats organitzades de cara al 8 de març de la mà de la plataforma 8M del Camp i precisament per aquest context doncs, creiem que és important reivindicar i donar a conèixer l'important paper que van tenir les dones a la Guerra Civil, no? Un moment de misèria i de lluita que va inserir directament en la vida quotidiana de les persones, sobretot en les dones. Bé, els moviments socials, el treball femení, la sexualitat, entre d'altres temes, els tractarem avui aquí i començarem el cicle amb una xerrada a càrrec de Dolors Marín, us la presento. Ella és historiadora, participa en col·lectius de recuperació de la memòria històrica i també ha treballat sobre les pioneres en la reivindicació feminista, ha treballat també els moviments socials, l'anarquisme i la resistència antifranquista. I també recentment ha publicat un estudi sobre espiritismes, espiritistes, lliures pensadors i un llarg etcètera de títols. Ha treballat també en la formació de la cultura llibertària a Catalunya, forma part de l'equip de redacció del Diccionari Biogràfic de Dones i també ara fa de documentalista i ja s'ha assessorat de vegades a reportatges i a algunes pel·lícules. Bé, us deixo amb la Dolors quan vulguis. Gràcies. Hola, bon dia. Gràcies per venir en dissabte a les 10 del matí. Que igual a costa, perquè és dia de festa, i gràcies per esperar-vos una mica, que jo venia de Balaguer, no sé si us ho ha dit el Salvador, jo visc a Mallorca, però jo he aprofitat el cap de setmana pues, per venir a Balaguer i per venir aquí, i una mica el que us explicaré és el protagonisme de les dones durant la Guerra Civil, per què? Perquè és un tema de recerca que fa anys que m'agrada, que m'interessa, i sobretot està bé venir aquí a Reus perquè precisament la Federica Montseny, filla d'en Joan Montseny, reusenc, va ser la ministra de Sanitat i Assistència Social durant la Guerra Civil Espanyola. Llavors em sembla que és importantíssim perquè per primera vegada la sanitat, l'assistència social a Europa va dur un nom d'una dona, que és la Federica Montseny, sobretot per la vinculació que té a Reus. I una mica us explicaré quina va ser la tasca de les dones amb aquests ministeris superimportants. Hem de pensar que el Ministeri de Sanitat i Assistència Social anava junt, fixeu-vos que no estava separat com ara, i fixeu-vos perquè per primera vegada a la història les dones vam aparèixer públicament i ara veurem de quina manera. Va ser un ministeri, a més, amb moltes mancances i que va suplir molt més del que ens esperàvem totes les expectatives que s'havien organitzat al seu entorn. Per què ens sembla important assenyalar tot això? Perquè fixeu-vos bé que el context de la nostra Guerra Civil va ser un context inèdit a l'època. Diuen que va ser l'última guerra romàntica a Europa perquè s'hi enfrontaven dues maneres d'entendre el món completament diferents. Per una banda, el que es prefigurava, que són els que van fer el cop d'estat, com una opció feixista, nazista, diguem-ne així, que eren els aliats del general Franco quan va fer el cop d'estat, i de l'altra banda, qui quedava, el poble treballador, i totes les opcions democràtiques i la república legalment instituïda, i en el cas de Catalunya, a més, una generalitat que cada vegada avançava més cap a l'autonomia, amb un gran ventall de partits polítics, que anaven de totes les opcions, sobretot des dels més moderats o de centre fins a l'extrema esquerra, que seria ja les opcions dels anarcosindicalistes. És a dir, tenim un gran ventall polític que a partir del 19 de juliol queda al marge totalment de lo que seria, o sigui, el que seria la legalitat per l'exèrcit nacional. Hi ha un cop d'estat, comença una guerra civil, i clar, el que és més impactant és que la Catalunya republicana comença una situació completament diferent de estructura de poder, una situació que no ens havíem trobat mai i que ens trobem que de la nit al dia pràcticament la gent ha sortit al carrer, ha contestat el cop d'estat, la república no té exèrcit, l'exèrcit el té el general Franco, que són els militars que s'han revoltat al sud de la península i que estan avançant cap a nosaltres, i amb aquest
moment estrany, tan estrany que és la nostra guerra civil, es comença a conformar tot un govern diferent, autònom, del que participa la majoria de forces progressistes de l'època i que està constituït per primera vegada a la història des de baix a dalt. I només així, en aquest context, podem entendre com es creen les col·lectivitzacions industrials i agràries a Catalunya, com hi ha un decret de col·lectivitzacions molt aviat i com hi ha una reforma importantíssima amb la sanitat i l'assistència social. Només entenent aquest canvi, aquest trastoque de poder tan important, podem entendre què va passar. Sobretot, fixeu-vos, perquè quan hi ha un esclat de guerra civil a l'estiu a Espanya, la Societat de Nacions el primer que va fer va ser enviar observadors als dos bàndols enfrontats per mirar que no hi hagués una pandèmia d'enfermetats infeccioses. Fixeu-vos bé quin concepte té la Societat de Nacions, que diu aquests han fet esclatar una guerra a l'estiu, molta calor, un país quasi africà per ells, i envien observadors tant al bàndol nacional com al bàndol republicà perquè no hi hagi grans epidèmies. Fixeu-vos bé, perquè és una època on hi ha antibiòtics, qualsevol epidèmia de tifus, de qualsevol cosa, d'enfermetats infeccioses, volia dir que això es podia extendre a la resta d'Europa. I fixeu-vos aquí, qui aprova en nota és la Generalitat Republicana. O sigui que no va haver-hi cap, absolutament cap epidèmia de cap tipus, ni des dels fronts ni a la rereguarda. Això què vol dir? Que arriben a construir un sistema sanitari molt bo. I ara una mica explicarem quin sistema sanitari fan, com el fan i a partir de qui el fan. Hi ha una segona cosa important que no s'explica mai de la Guerra Civil. I és que abans de la Generalitat Republicana, o sigui abans de 1931, teníem un sistema molt arcaic d'assistència social, de sanitat, on qui tenia quasi el monopoli de tots els hospitals eren les monges que curaven, no hi havia un cos d'infermeres organitzat, no hi havia un aprenentatge important. Això comencen a trencar ja els radicals de les RUCs, que comencen ja a organitzar dispensaris municipals quan aconsegueixen accedir a tenir, per exemple, els representants a dintre de cada municipi. Comencen aquesta gent ja durant el directori de Primo de Rivera a obrir petits dispensaris municipals, a vegades vinculats o no a la Creu Roja, i comencen ja les dones republicanes, entre elles la López de Ayala, a demanar un cos d'infermeres que siguin laiques, o sigui que treure la sanitat de mans de les monges, perquè ens trobem que des de finals del segle XIX els republicans que van a parar en un hospital regentat per monges o que van a parar a l'assistència social regentada per monges, doncs els deixaven morir i no els ajudaven, o sigui, trobem denúncies constants la premsa republicana dient aquell liberal que havia lluitat en contra dels carlins, etcètera, etcètera, l'han deixat que es llagui, no li estan donant menjar, perquè, clar, les monges es venjaven d'aquesta manera contra aquells que havien anat en contra d'elles. Llavors hi ha una denúncia constant. I quina és la demanda que fan des de la societat civil? Un cos d'infermeres que tinguin una formació científica, que sàpiguen curar, que sàpiguen guarir ferides, etcètera, etcètera, i que puguin estar dintre d'una sanitat que en aquell moment, sobretot en l'època Primo de Rivera, no s'està oferint des de l'Estat. Això canviarà amb la Generalitat Republicana. La Generalitat Republicana, a partir del 31, intentarà crear cossos d'infermeres, fer la carrera d'infermeres, que les noies puguin estudiar, per doctores no, sempre es pensa en la dona encara en una posició secundària com a infermeria, però comencen a crear no només cossos de mestres, que també a l'ensenyament des de l'escola normal, sinó cossos d'infermeres. I a més, a la Generalitat Republicana, la Generalitat també es pensa ja començar a dotar d'un cos administratiu important tot el que seria la gestió municipal o de la Diputació. O sigui, comencen a crear-se ja escoles per dones que puguin accedir al funcionariat. Aquesta seria la primera gran revolució que comporta aquesta Segona República, l'accés de les dones a una millor qualificació que ja no sigui anar a darrere el teler en una fàbrica. Fixeu-vos bé, perquè aquest pas que es fa de que les dones puguin accedir a la sanitat, com dic, ho portaran endavant dones republicanes radicals, com la López Ayala, que funda una organització. Espereu que m'ofego una mica. És que estic molt engustipada. La López Ayala, cap a 1925-26, en plena dictadura, Primo Rivera, organitza una associació que es diu Nivel Rojo. Nivel Rojo pues és una associació d'infermeres professionals que ajuden gratuïtament a les dones. L'intenten implementar en molts llocs, sobretot a Barcelona,
I aquesta gent el que faran és fer atenció a allò que abans se deia, inclús el franquisme, enfermedades de la mujer, que és l'obstetrícia, la ginecologia, etc etc. Però elles ja pensen que hi ha d'haver-hi una orientació important, perquè llavors, vull dir, no hi havia cap atenció cap a les dones, eh? Ni per ajudar-les a tenir fills, perquè abans tothom tenia els fills a casa seva, això veurem que hi haurà un canvi important a la Guerra Civil, sinó inclús això que dèiem, malalties de les dones, les regles, abans no hi havia absolutament cap medicament, vull dir, les dones es curaven amb herbes o es curaven en res, pobretes, no? Llavors, a partir de Primo de Rivera, aquestes republicanes radicals intenten organitzar a nivell rojo, que en tenim molt poques dades de tot això que fa la López de Ayala, i, per sort, a la Segona República això ja està una mica més obert. Per què? Perquè la Generalitat Republicana començarà a obrir dispensaris municipals en molts municipis, començaran a organitzar racionalment tot el que és la xarxa d'hospitals comarcals, intercomarcals, que ja comencen a existir, i rehabilitaran també, o sigui, molts antics casalots, diguem-ne, per poder obrir això. Això culminarà amb l'època de la Guerra Civil. Per què? Perquè hi ha una gestió efectiva a nivell municipal de baix a dalt i una racionalització coherent de tot el que seria l'espai sanitari. Això començarà, en el cas de Barcelona, que és molt clar, a partir de el que es diu la Batalla de Barcelona. La Batalla de Barcelona, en què la gent surt al carrer a lluitar contra l'exèrcit de Franco, que està sortint de les casernes en algun cas, doncs es començaran a crear els primers dispensaris de cada municipi i són els punts per començar a curar els ferits que hi ha al carrer. Això és importantíssim, perquè si mirem, per exemple, a La Vanguardia d'aquells dies, ja diuen, pues, si algú està ferit a vora plaça Universitat, pot anar a curar-se al dispensari tal o al dispensari qual, i comença el que es diuen els hospitals de sang. Per què? Perquè són les primeres ferides que treuen sang. I trobem allà, actuant directament, hi ha un senyor que es diu Fèlix Martí Ibáñez, que en aquells anys deu tenir 26 o 27 anys, és un nano, però és un doctor que ja ha publicat diverses obres sobre sexualitat a l'època, que els sembla que és una cosa molt moderna. És un home amb una gran cultura, fill d'un pedagog, que és el Martí Alpera. I aquest Martí Ibáñez el trobem en plena batalla de Barcelona, curant ferit juntament amb molt d'altres metges. Molt d'altres metges, per exemple, el doctor Serrano, o una sèrie de metges que s'anuncien gratuïtament a les pàgines de Solidaritat Obrera per curar els treballadors. Fixeu-vos que abans els treballadors no veien mai el metge només quan s'anava a morir, que diu una de les obres d'en Rossinyol, quan ve el metge és que t'has de morir, ja no hi ha tutia. Per què? Pues perquè no hi ha una sanitat pública, perquè un metge és una figura excepcional, perquè quasi sempre està curant a la gent de classe mitja-alta, i perquè els treballadors generalment doncs no tenien aquest accés a una medicina de qualitat i de servei públic. Com ho dic, tot això es trastocarà a partir del 19 de juliol, que s'obren tots aquests dispensaris, que ja no es tancaran durant tota la guerra. Per què? Doncs perquè els pocs dies s'organitza la Generalitat Republicana i comencen ja a racionalitzar-se tot el que serien els serveis, fixeu-vos bé, d'un país en guerra, però que està actuant com un país normalitzat. Quan arriba Orwell, que és un noi anglès, que ve aquí a lluitar contra el feixisme, etc etc, té aquella obra tan preciosa que es diu Homenatge a Catalunya, i diu, ostres, he arribat a Barcelona i això no és una ciutat en guerra, diu, tot funciona. Funcionen els tramvies, funcionen tots els transports públics i serveis públics, hi ha una rereguarda impactant, tothom va vestit amb monos de milicià, però és una ciutat que està funcionant. I com funciona aquesta ciutat? Sobretot a partir de la gent que està treballant a rereguarda. Hi ha hagut una moguda important de gent jove cap al front, homes i dones, també les dones per primera vegada voluntàries al front, però a la rereguarda s'ha reorganitzat i aquest reorganització de la rereguarda està fet només de les persones que tenen aquesta voluntat d'organitzar la rereguarda republicana, però cuidado, no són només treballadors, són metges, són enginyers, són gent de classe alta que tenen una voluntat de ser fidels a la república, i per això és tan important, i que pensen que Catalunya ha de tornar a funcionar. És importantíssim veure que si funcionen els hospitals a Catalunya i totes aquestes infermeres, funcionen perquè hi ha metges republicans que s'han quedat a favor de la república i que després seran depurats pel general Franco, seran fusellats si no marxen a l'exili. Però és important, quan la gent pensa en la nostra guerra civil, no és només una revolució de treballadors i treballadores, sinó també de classe mitja-alta,
que tenen voluntat republicana i saben el que pot implicar que guanyi el general Franco. Si les fàbriques segueixen funcionant, no és només perquè són col·lectivitzades, hi ha els treballadors, sinó perquè hi ha tècnics que ajuden a fer funcionar les fàbriques. Tècnics que si es passessin al bàndol nacional, potser els aniria millor com a classe. Però ells no poden acceptar un fantasma com el del feixisme que es pugui establir aquí. O sigui que tenen decididament una voluntat de fer-ho funcionar. Això ho trobarem molt. Trobarem metges que es passen al bàndol franquista, com seria el cas dels deixeus, que fugen de Catalunya i van a trobar-se, o sigui, amb els franquistes, i metges que tenen una voluntat increïble de ser republicans i de ser fidels a una república que, a més, està agafada, diguem-ne així, pels anarquistes, que serien els seus amics de classe, i tot i així es queden treballant aquí. O sigui, és una república que ells saben que poden que els hi poden col·lectivitzar tot, que no poden tenir diners, que no tindran els privilegis que tenien abans, però es queden aquí, perquè el seu cor és republicà, i això és importantíssim. I si tenim una xarxa increïble d'hospitals a Catalunya funcionant, és perquè hi ha metges, hi ha cirurgians, hi ha gent que estarà treballant durant els 3 anys a favor de Catalunya. I, clar, una cosa important. Fixeu-vos bé que quan hi ha aquest canvi de poder, qui queda en seguida fora de corda, qui són? Els religiosos, les religioses. Tots aquests estan de part del general Franco. Clar, us he dit qui portava abans als hospitals, les monges. Què necessitarà la Generalitat Republicana? Una formació rapidíssima de cossos d'infermeres, que són dones del carrer, que en seguida han de passar a curar. Les dones sempre curem o eduquem. Vull dir, una imatge tradicional de les dones, però... Clar, com que no n'hi ha, com que les monges s'han vestit de seglars i s'han anat rapidíssimament o intenten passar desapercebudes, el que no s'explica mai és l'esforç de la Generalitat Republicana per formar quadres de dones que puguin entrar a treballar als serveis sanitaris. I fixeu-vos que estem en guerra, que la rereguarda necessita tota l'assistència social per malalts, nens orfes, persones grans... o les persones invidents, que per exemple hi ha una gran campanya a favor dels cecs, etcètera, etcètera. Clar, es necessita tot de personal que puguin cobrir tots aquests llocs que abans cobrien les monges, que ara ja no els cobriran mai més, i a més que cobrin per cobrir això, perquè clar, les monges viuen una mica de la caritat de l'Eglésia o dels concordats que tenien, però no tenien sous, i ara la Generalitat haurà de pagar sous a totes aquestes dones perquè estaran fent una tasca també voluntària, però una tasca que ha de ser ben pagada. I això és una de les grans coses que no s'explica mai de la Generalitat Republicana, no? Del context de la guerra. Aquí es tria per portar això endavant. Els anarquistes són els primers que surten al carrer, també la gent del POUM, que estan molt radicalitzats, molts socialistes surten al carrer per lluitar contra l'exèrcit i es guanya el que es diu el carrer. Com que es guanya el carrer, en molts llocs tota aquesta gent es fan amb el poder municipal. Vull dir, fixeu-vos bé que el primer dia de la revolució hi ha una reordinació de consistoris municipals, marxaran els moderats i ocuparà tot això la gent més extremista. Seria el cas de CNT-FAI, els POMs, la UGT també. I fixeu-vos com és així, en aquest context, que Largo Caballero anomena Federica Montseny, com es diu, una filla de Reus indirectament, si Joan Montseny i la Teresa Mañé haguessin seguit visquent aquí i no haguessin estat deportats a conseqüència de la bomba dels canvis nous a Londres, i després clandestinament el Joan Montseny va tornar a Madrid, on té la Federica l'any 5, doncs si la Federica hagués nascut aquí, doncs era lo seu, vull dir, era néixer a Reus, dintre del context de l'escola familiar. Per què s'anomena la Federica Montseny? Perquè en aquell moment és una dona molt coneguda, 50 vegades més coneguda que la Dolores Ibarruri, que encara no ha començat a fer mítings. És una dona que ha escrit moltíssim, i perquè l'anarquisme, des dels anys de la dictadura Primo de Rivera, estan parlant de sanitat a les seves revistes. Les revistes anarquistes, als anys 25, 26, etc., estan parlant, sobretot com la revista Estudios, de naturisme, de menjar millor, són els primers que introdueixen les teràpies a partir de l'aigua, per exemple, hidroteràpia, són els primers que parlaran de la compatibilitat o no dels aliments, o sigui que els anarquistes, com que no hi havia metges a disposició de la classe treballadora, havien posat en marxa aquest tipus de coses.
com us dic, a dintre les revistes anarquistes trobem el que es deien els consultoris psíquico-sexuales, per exemple, a la revista Estudios. La gent escrivia i un metge els contestava. Què els hi demana la gent? Pues, per exemple, espereu-vos, que m'estic ofegant. La gent té malalties infeccioses als ulls, per exemple, el tracoma, i li demanen als metges com es poden guarir. O es demanen, per exemple, què poden fer per no tenir fills, per exemple, això són consultes, o què poden fer perquè els seus fills es posin millor. Però els anarquistes, sobretot això, Martí Báñez, que és el que fa aquest consultori, el doctor Isaac Puente, el doctor Serrano, estan fent una espècie de sanitat durant l'època de Primo de Rivera dirigida a les classes treballadores, on les revistes són aquestes interlocutores, a partir d'aquests consultoris, etc etc, perquè la gent no té diners per pagar metges. Però clar, els anarquistes, que tenen a dintre seu un cos de metges col·laboradors d'aquesta classe treballadora. I clar, quan hi ha aquest canvi, a nivell municipal, a nivell local, sobretot, aquesta gent els tindrem al costat de Federica Montseny organitzant el que seria aquesta sanitat pública. És importantíssim la idea de la Federica. Com que és una dona, li compacten el ministeri i no és només sanitat, sinó també assistència social. Pensen que una dona pot portar això endavant. I ella anys després ho dirà. Diu, quan em vaig fer càrrec del ministeri, em vaig esforçar en buscar personal idoni, amb la voluntat de potenciar la presència de les dones dins el món polític. Clar, ella és una dona, què vol? Implementar la presència de les dones. De que la dona s'havia vist quasi sempre marginada. I què farà Federica Montseny? Proposa una dona de la UGT, Mercedes Maestre Martí, una doctora valenciana, per ser vicesecretària d'aquest ministeri, perquè Federica Montseny és ministra de tot Espanya, això és importantíssim. Mestre de la UGT, era una activista feminista, presidenta de la Lliga per la Reforma Sexual de Gregorio Marañón, que en aquella època era l'home més important que parlava de sexualitat a casa nostra, no anava massa a favor de les dones, però era el més important de l'època, i aquesta dona és proposada per la Federica, suposo que també era una mica imposició del Largo Caballero, que era del Partit Socialista, però ella és una de les redactores de la majoria de lleis que beneficiaran a les dones en aquesta època. Fixeu-vos bé, perquè Mestre es va encarregar de la subsecretaria i després, vull dir, imagineu-vos si era una dona valenta, quan surten els ministres del poder, del Largo Caballero, perquè canvia el govern, se'n va al front, se'n va al front de Terol, aquí darrere, com a metge dels hospitals de sang. Això és una cosa que no s'explica mai. Ja tenim sempre imatge de les milicianes, però les metges i les infermeres que estan destacades al front van morir moltes vegades com les mateixes milicianes. Fixeu-vos bé, perquè hi ha un episodi terrible a Mallorca, que és que els feixistes van afusellar, després d'haver abusat durant hores i hores, de 5 infermeres d'Esquerra Republicana. Havien marxat amb les tropes de Bayo a Mallorca. Quan se'n van els de Bayo, no tenen temps de recollir totes les persones perquè estaven molt disseminades per tota la zona vora Manacor. Aquestes noies són apressades pels falangistes i pels feixistes italians, i són el cas de les 5 infermeres de Manacor, que eren infermeres de la Creu Roja. Vull dir que a nivell internacional va ser un escàndol, perquè les van matar. O sigui, les van matar, però després de fer-los les mil i una. O sigui, però molt bèstia, molt bèstia. Per què els hi fan? Pues per donar escarment a la població, però també perquè als feixistes els hi sembla insòlid que una dona pugui estar en un front de guerra. Fixeu-vos bé. Llavors, fixeu-vos bé, perquè a vegades parlem de milicianes, però també hi ha totes les infermeres, els hospitals de sang, aquí a vora havíeu tingut també a Falset, l'Hospital dels Internacionals, també de les brigades, una tia meva havia estat d'infermera, també, o sigui que és importantíssim, perquè hi ha una mobilització important de dones que estan al front de guerra directament cuidant ferits. Fixeu-vos bé, aquí crida Federica Montseny, una dona importantíssima, que és una dona d'aquí també de Saragossa, l'Amparo Poch i Gascón. L'Antonina Rodrigo ha fet dos llibres meravellosos sobre l'Amparo Poch. És una dona que li costa moltíssim arribar a ser metge, perquè en aquella època les dones que anaven a les facultats de medicina, doncs els seus companys no volien compartir les classes amb elles, per exemple, no els deixaven anar a fer autòpsies perquè eren dones i no podien veure cossos despullats del cos. Imagineu-vos, vull dir, és molt bèstia per una dona obrir-se pas en una societat molt tancada, molt arcaica. Vull dir, a vegades l'Amparo Poch, que volia ser una metgessa de
diguem-ne, de malalties de la dona era exclosa pels seus companys, de la majoria de classes pràctiques. O sigui que els costarà moltíssim. Però Amparo Poch s'obre camí, havia obert ja consultoris gratuïts a Saragossa a favor de la dona, i Amparo Poch, que en aquell moment és una de les fundadores de Mejores Libres, però que ningú la coneix pràcticament, doncs és cridada per Federica Montseny, que sap de la vàlua d'aquesta dona, i perquè l'ajudi a posar en marxa una sèrie d'iniciatives que ajudaran moltíssim a les dones en aquella època. Fixeu-vos bé, com us dic, si us fa ganes llegir textos, és maquíssima l'Amparo Poch, perquè sempre signava com doctora Salut Alegre, perquè deia que era una dona molt positiva. Trobem la revista de Mujeres Libres d'ella plena de poemes a favor dels nens, demanant sobretot que traiem els nens de les zones de guerra, recomanant com durant els bombardejos es pot preservar millor els nens. O sigui que és una dona que està enfocada tota la seva vida a ajudar la classe treballadora, tot i que ella era de classe mitja alta, i la trobarem pobra exiliada a Toulouse, al costat de Federica Montseny, i obrint una part important clandestinament de l'Hospital de Toulouse per ajudar després els maquis, els guerrillers espanyols. O sigui que ella seguirà tota la seva vida amb un doctor, amb el doctor Pujol, estaran a Toulouse ajudant republicans espanyols que no tenien papers, etc, etc, i curant-los al mateix hospital. Vull dir que és importantíssim. Amparo Poch és proposada pels narcosindicalistes per portar endavant una sèrie de lleis importants que beneficiaran a la dona. És important tota la gestió de la Federica. Ella publicarà un llibre anys més tard explicant una mica quina està la seva gestió al davant d'aquests ministeris. I Amparo Poch, en el cas català, serà també designada la directora d'assistència social durant la guerra. Com us dic, què és assistència social? Hospitals per nens orfes, allò que abans en deien incluses, que el que primer que farem serà canviar el nom, obrir-ne a tot arreu. Hi ha una cosa importantíssima que ara no se'n parla, que són els nens que són tuberculosos, que són tísics. Aquests necessiten uns hospitals especials allunyats dels centres urbans per poder-los guarir, i en tenen de dos tipus. Uns que són preventoris, nens que pensen que poden ser tísics i encara no se sap, i uns altres que ja són directament per curar-los. Però fixeu-vos bé que contraure la tuberculosi en aquella època en què no tenim res era quasi bé una sentència de mort. Llavors elles què faran? Obrir aquests hospitals, en tenim moltíssims a tota Catalunya, he buscat una mica la llista, obriran aquests hospitals i què faran? Sobretot campanyes higièniques, de prendre el sol, de donar millor alimentació a aquests nens, d'aïllar-los d'una mica dels altres nens per prevenir contagis, etc, etc. Però fixeu-vos que fan una tasca extraordinària, perquè això, vull dir, no tenim cap epidèmia important, i a més estan aconseguint coses que ara veureu que estan molt bé. Fixeu-vos bé, perquè una de les primeres coses que ens trobem amb que fa referència a assistència social és que em vaig dedicar a mirar sobretot si a Catalunya havia pujat o havia baixat el número de nens orfes abandonats. Abans sabeu que les dones sabien que si tu deixaves un nen al torn de les monges, tu l'abandonaves i elles te'l cuidaven o no. Si se'l quedaven, tu abandonaves el teu infant, perquè encara no hi ha avortament legal, diguem-ne així, i una de les sortides per les mares treballadores era abandonar els nens a l'inclusa. Trobem que n'hi ha moltíssims abans de la Guerra Civil, les xifres són veritablement que fan espant, però penseu que les dones no tenen cap mitjà de prevenir la natalitat. Llavors, el clàssic de dir, bueno, com que dono de mamà no tindré fills, això no funcionava, llavors, però clar, la dona ha de pensar si té prou llet pel seu fill o pel segon que tindrà, llavors hi ha abandonaments. Llavors, aquests nens, quan arriben a les incluses, hi ha un problema importantíssim, que és que aquests nens han de mamar. Hi ha la figura de la dida, que era la clàssica senyora que tenia un fill i després es anava llogant en aquests hospitals. És típic, vull dir, hi ha inclús narracions catalanes sobre això, però en el context de Guerra Civil hi ha una cosa, que és que la majoria de dides que arriben a Catalunya venen o de l'Aragó o de Mallorca. Són dones que es venen, o sigui, bueno, es contracten per fer de dides, però en el context de la Guerra Civil, quan comença el front de guerra, Mallorca queda del bàndol nacional, o sigui que ja no trobem dides que arribaran a Catalunya per seguir treballant, i també en el cas de l'Aragó o d'Andalusia, moltes són privades de venir. Llavors ens trobem amb el gran problema de que no hi ha dides pels nens, i això vol dir mortandat infantil. No ha aparegut la Nestlé ni els Potitos, o sigui que aquests nens, això és brutal. I llavors
Federica Montseny, les seves amigues, intenten prevenir aquest abandonament de nens. Això és importantíssim, perquè hem trobat que les xifres realment baixen, o sigui, d'abandonament de nens. Què faran? Pues fer una sanitat que afavoresqui que les dones tinguin el que es diu ara el vincle o l'amor cap al seu fill, i faran una espècie de preventoris d'abandonament escolar. Això, ai, d'abandonament als hospicis. Com ho faran? A partir d'obrir en cada hospital unes sales dedicades a que les mares puguin estar amb els seus fills abans de deixar-los. Clar, si una mare està quasi un mes donant de mamar al seu fill, ja no l'abandonarà. I llavors elles en diuen de prevenció. Això és important, perquè fins aquell moment la dona obrera estava completament... L'alternativa era deixar el fill, però que tu puguis estar cuidant el teu fill, que puguis viure amb dignitat, o sigui, això vol dir que tu no abandonaràs aquell nadó. I això és important perquè elles ho aconsegueixen fer. Això ho posarà en marxa l'Emparo Poc. I això és una de les coses que surt, per exemple, a la revista de Mujeres Libres. Hi ha una revista que, a més, la CGT l'ha penjat per internet, la podeu consultar, hi ha unes fotos precioses, i hi ha fotos d'aquestes mares amb aquestes sales dels hospitals. A més, és molt bonic, per això ho posa en marxa aquesta dona, l'Emparo Poc, i et diu... que això en diuen elles maternitat consciente. Això és molt bonic, perquè et diu que durant la maternitat les dones han de sentir música clàssica, han de pensar en el seu bebè. Clar, és inèdit a l'època, perquè les dones pobretes treballaven, no? Com deia la Claramunt, era l'esclava de l'esclau. Que tu pensis que pots tenir una maternitat conscient, que puguis estar a gust, que a més ho diu ella, diu, hem de tenir habitacions clares, amb moltes finestres, que les mares estiguin a gust, que puguin donar de mamar amb tranquil·litat, que estiguin ben alimentades. Clar, és un canvi radical amb la concepció d'això, i això en diuen maternitat consciente. Què faran aquestes dones? Sobretot, obrir una xarxa informativa imprescindible dedicada als adolescents. Als anys 70 això nosaltres ho vam conèixer com a planning familiar. Les de la meva edat se'n recorden dels plannings, que era obrir a cada barri un lloc on les noies joves poguessin saber quines opcions tenien, si no volien tenir un bebè o si volien tenir una bona salut sexual. Clar, això s'ho inventen aquestes dones, ja això ho posen en marxa a partir del 36. Ho comencen a obrir, aquests llocs on s'informa els adolescents sobre els embarassos no desitjats. I a més posen en marxa el que ells en diuen la reforma eugènica de l'aborto. O sigui, per primera vegada a Catalunya, que no a Espanya, les dones poden avortar lliurement, amb una de les lleis més progressistes de l'època. Qui la redacta? La redacta aquest noi tan jove que estava a les barricades a curar malalts a partir del 19 de juliol, que és el Fèlix Martí Ibáñez, aquest metge importantíssim, vull dir... Sembla que està penjat per internet la reforma eugènica de l'avortament. A més, està redactada en català i publicada per la Generalitat de Catalunya, i surt, paradògicament, sembla que és el dia de Nadal de 1936. I per què ho diu? Ell, sobretot, està horroritzat. No és que ells fomentin l'avortament, al contrari, estan horroritzats de veure com moren les dones fent avortaments clandestins en mans de curanderos. O sigui, ells estan horroritzats com les primeres feministes angleses quan fan totes les lligues aquestes per racionalitzar el que serien les concepcions, veure com persones no formades en medicina maten dones o moren a conseqüència que es desangren o de que agafen malalties infeccioses, o sigui, qualsevol cosa, perquè està mal fet. Llavors ells diuen, home, no hem d'arribar fins aquí, hi ha moltes maneres de prevenir aquests avortaments, i a més moltes maneres també de que si aquests avortaments no són efectius després hi hagi tot aquest abandonament de nens a les incluses, i es posa en marxa aquesta reforma eugènica de l'avortament. I aquí sí que trobem ja la reticència dels metges. Molts metges són republicans, però ells diuen que no volen participar de fer aquests avortaments, però la Generalitat Republicana els diu que si no, que deixin de ser metges. O sigui, aquesta clàusula que existeix ara encara de si tenen allò de consciència, que diuen no. La Generalitat diu, mira, noi, si tu ets funcionari de la Generalitat, has de fer això. Alguns es negaran. Hi ha xifres que l'Hospital de Lleida, per exemple, ells no encarreguen tot el que necessiten, llavors no tenen mitjans. Però sí que ja està publicada per la Generalitat la llista dels hospitals públics on això es fa, i les sales que es disposen a cada hospital, tant per avortaments però també per parts, perquè el primer que posa en marxa també la Sanitat Republicana és que les dones puguin parir a l'hospital. Ara torna a haver-hi un moviment de que la gent vol parir a casa, però clar, ara estem bé.
ara hi ha antibiòtics, sabem que t'has de rentar les mans, cosa que abans no sabien, o sigui, una de les grans causes de mortalitat de les dones, al principi de tot, quan les dones comencen a parir, sobretot a les clíniques angleses, és que un metge millor hauria de fer una autòpsia i posava la mà a l'úter d'una dona. Clar, això era una malaltia infecciosa brutal. Serà al segle XX que es descobrirà tot això dels microbis i la prevenció, però abans moltes dones morien senzillament per manca d'higiene als hospitals. O sigui, que sembla una tonteria, però és important. Llavors, la Generalitat Republicana els sembla importantíssim que les dones puguin parir als hospitals, que es donin bones condicions perquè aquestes dones ho puguin fer, i trobarem moltíssimes dones fent d'infermeres, d'obstetrícia, precisament a tot això. Es reciclen totes les antigues parteres, vull dir que entren a formar part dels cossos de la Generalitat Republicana, i hi haurà una col·laboració indispensable entre el que se'n deien parteres o matrones i els metges. I sobretot trobarem moltes dones metges super invisibilitzades, perquè jo a vegades diuen aquí hi havia la doctora tal, comences a mirar, no trobes res. Al final comences a mirar quan els hi donen els títols als metges, te les trobes i veus que mor a l'exili, dius, ostres, aquestes pobres, si tenien l'estigma d'haver practicat algun avortament, clar, el franquisme totes aquestes les va depurar. Jo he vist depurades hasta comadrones. En cas d'Hospitalet, 4 comadrones són depurades de les clíniques, senzillament per haver estat al servei de la República. O sigui, és que no eren ni supermilicianes de la FAI, o sigui, dones que treballen als hospitals que són depurades precisament per haver treballat. Com us dic, hi ha aquest enfrontament amb alguns metges, que no sempre, i el que no he trobat és la xifra real d'avortaments que es practiquen. Per què? Les dones els hi fa molta por declarar que han avortat. A més, la Generalitat Republicana fa un servei de fitxes on s'ha de posar el nom de la mare i tot això, i amb elles els hi fa por, com que fins llavors havia sigut una cosa superclandestina, donar el nom i que es faci públic que faran aquest tipus de coses. Llavors tenen molta prevenció. Jo penso que se'n devien fer inclús sense posar el nom, perquè a les dones realment algo que l'Iglesia et castigava amb el pecat, o sigui, amb un pecat mortal i amb excomunicació, clar, fer-ho públicament, encara que fos en un hospital i amb garanties d'èxit, els hi costava moltíssim, i és per això que no trobem moltes dades. Però jo penso que va ser important perquè, clar, a cada hospital comarcal es feia, i els intercomarcals també. I sobretot el que és important és veure com sí que baixen el número de nens abandonats, sobretot a la casa de maternitat de Barcelona o d'altres. Com us dic, tota la part d'assistència social és important. La revista de Mujeres Libres, que és una mica la que es porta en veu, explica com estan funcionant, per exemple, tots els centres d'ajut amb les persones grans. Es fa un sobreesforç que no s'explica també, perquè estan arribant refugiats de la resta d'Espanya, arriben nens refugiats des de Màlaga, etc., que són acollits en cases, però també en hospitals, si estan malalts, o en llars d'infants expressament organitzades perquè puguin estar aquests nens. Ens arriba gent major, que també són acollits en les llars de gent major aquí, o sigui, perquè venen fugint del feixisme, i venen famílies senceres, sense el marit que està a la guerra. Tota aquesta gent els hem de reubicar a la Catalunya republicana amb un esforç brutal. I a on van? Cases abandonades dels rics, que es reciclen, però sobretot també tindrem una manca gran ja cap al final de la guerra de menjar, de medicines, etc, etc, per totes aquestes dones. Però clar, no s'explica mai tota la tasca d'aquestes dones, que per exemple tenim tots la imatge de la maternitat d'Elna, perquè és important, perquè és una conseqüència de tota aquesta gent que està fugint, però realment el que falta a la nostra historiografia és fer aquestes petites històries de tot això que passava a tots els pobles de Catalunya i a les ciutats, d'on van anar els refugiats, qui els va atendre, quines eren les mestres d'aquests refugiats que després no podran tampoc exercir de mestres, quins eren els professors, quines eren les infermeres, perquè és un substrat important de tota la nostra Catalunya republicana. Una mica us he fet aquest panorama. És important veure
que tot i que els anarquistes estan al poder molt poc temps, segueixen. O sigui, per exemple, Martí Báñez estarà quasi sempre gestionant tot el que és això, o sigui, sobretot a sanitat i assistència social, encara que després ja entraran homes d'Esquerra Republicana al Ministeri, perquè hi ha un canvi de govern, sobretot a partir de maig de 1937. Els anarquistes seran apartats una mica d'aquesta gestió, però sota mà seguiran. Per què? Perquè eren ells realment qui estaven molt implicats des del principi. I ens trobarem que tots hauran de marxar a l'exili i Fèlix Martí Báñez serà un home d'èxit importantíssim a Nova York. O sigui, Fèlix Martí Báñez se'n va a Nova York, com que és un home que ja aquí parlava perfectament anglès i francès, acabarà organitzant l'anuari de la revista de metges a Nova York, fent grans publicacions, i serà, bueno, una eminència com tots els nostres metges que van marxar d'aquí. A tot arreu que van anar, van progressar. Això què vol dir? Pues que després de la Guerra Civil ens trobarem amb una Catalunya molt fumuda, ens han marxat els intel·lectuals, els mestres, els professors d'universitat, i han estat reemplaçats per noves autoritats vingudes de fora, que han anat ocupant tots els llocs importants i estratègics de lo que seria el coneixement. I això com a país és molt trist, vull dir, perquè la gent que sempre havia estat, perquè no només depuren tots aquests, depuren els vegetarians, tot el que són altres maneres de pensar, altres medicines, vull dir, avui en dia la gent es torna a curar, com se diu, amb l'homeopatia. Tots aquests homeòpates són depurats. Trobem expedients a Salamanca, per fer altres coses. O sigui, que és brutal com ens trobem després. Una mica, què més? Bueno, us he parlat una mica de lo que és més impactant, això de la llei de l'avortament, perquè és la més progressista. Espanya no s'accepta. Se farà de sota mà, però les Corts espanyoles, els diputats no ho accepten, i en canvi aquí a Catalunya sí. Vull dir, aquest decret de l'avortament durant l'època de Federica Montseny. Qui farà aquesta gestió de la rereguarda? Sobretot les organitzacions antifeixistes faran la formació d'aquestes infermeres. Ho faran Mujeres Libres, Mujeres Antifeixistes, les comunistes, les dones de l'UGT. Intentaran formar infermeres contínuament. Per què? Perquè com que han marxat les monges, han de ser les dones qui ajudi. I necessiten un gran exèrcit de dones, perquè fixeu-vos que la rereguarda republicana, els homes en edat de fer la guerra, diguem així, es marxen, i tot el que és rereguarda, les dones portaran els tramvies de Barcelona, vull dir, ràpidament, transport públic, rereguarda, estaran treballant a les fàbriques tèxtils, estaran fent municions de guerra, perquè no tenim res, i una mica això seria. Jo, si voleu, ara callo una mica. Hi ha dones importants de les que no sabem res, hi ha dones importants gestionant la maternitat com l'Àurea Cuadrado, vull dir, l'Emparo Poch, etc. Jo he intentat anar buscant una mica qui són elles, la Pilar Grangel, per exemple, però és que no en sabem res. O sigui, el fumut és que se'n van a l'exili i ni els mateixos anarquistes a vegades o ni els mateixos metges parlen d'elles. És molt trist. Els metges pobres també prou feina van tenir, vull dir, de refer les seves vides, el doctor Trueta, tots els que marxen, però elles encara molt més, perquè a vegades no podran ni exercir la medicina fora, o sigui que és molt trist. Jo ara sí que callaré una mica, i llavors, si voleu fer alguna consulta, dius que aquí a Reus sí que tenim tot l'Hospital Pere Mata, que segueix funcionant tota l'època, tenim funcionant l'Hospital Intercomarcal, i estaria bé que, si algú li fa ganes, fes la història, perquè els papers hi són. La Generalitat Republicana va publicant tots els decrets, igual que he trobat jo això, la llista dels hospitals. Per sort, com que està tot dintre de la legalitat, és qüestió d'anar mirant papers. Ara hi ha dos tesis doctorals fetes per metges, sobretot a l'època de la gestió d'aquesta Catalunya republicana i la Generalitat i la medicina, però hi ha molta tasca a fer, i per sort encara podem trobar fills d'aquestes persones a qui podíem entrevistar, i sobretot a nivell local estaria bé fer-ho, perquè, com sabeu, encara ens falten molts noms als carrers de les dones. Hauríem de posar noms d'aquestes dones que van ser tan importants, que van curar, que van ajudar, que van ensenyar, i penso que és un exercici de memòria democràtica. O sigui, fins ara hem recuperat grans coses, però ara jo penso que a nivell local sí que hem de recuperar la història dels nostres pobles, de les nostres ciutats, i fer evident aquest esforç de gent que era com nosaltres, a més. O sigui, que és important reconèixer-se amb les persones que a nivell
local van ajudar a fer comunitat. O sigui, això seria una de les coses, Carrutxa, que podíeu fer alguna cosa d'aquestes, perquè és bonic i és una mica retornar una mica la tasca de memòria històrica. Ara sí que callo, si voleu preguntar, igual no esteu d'acord amb mi, també, que això... A veure, si us sembla... És que m'escanyo una mica. Si us sembla, tal com havíem programat, ara feia una petita pausa, fins que, per exemple, ahir 20, que fa uns 20 minuts, deixem que la Dolors també agafi una mica d'aire. Un parell de pastilles per la Dolors. I després, encetem una mica de col·loqui. Hem portat unes quantes dades amb testimonis reusencs, també, bueno, per situar el que ens està explicant aquí Reus, a partir de materials que va recollir la Dolors, Joan Pere i jo mateix, farem una petita intervenció i llavors ja obrim col·loqui, doncs, fins que us canseu, no? Vull dir. Per tant, doncs, fem aquest petit descans. Com que habitualment quan fem sessions d'aquestes no som tanta gent, us convidaríem a cafè, però em sembla que només hem fet un termo. Vull dir que si se'ns acaba, això. I en tot cas, agrair a la Dolors, com sempre, la seva col·laboració amb l'entitat.